Prou sé que la vida s'aprèn vivint-la, sovint a patacades, però mirar d'endreçar els aprenentatges per escrit els consolida. Que la gent que en circumstàncies normals ja és extraordinària, en casos extraordinaris, aconsegueix el miracle que tot sembli normal, que no hi ha elogi més gran que ser acusat d'ingenu per un cínic, que res cura més que saber-te i sentir-te estimat i que a prop de la gent que pateix reps un munt de lliçons de dignitat. Que fer veure que no passa res accelera el que no vols que passi i que una decisió tan simple com quedar amb els que estimes i fugir dels que et fan la vida impossible t'acosta bastant a la felicitat. Que quan la vida es complica es multipliquen les oportunitats d'aprendre de persones increïbles i que no hem de desaprofitar cap bona ocasió per riure, plorar o fer-nos una bona abraçada. Que acceptar les limitacions té un punt dolorós i un altre d'alliberador. Et pots abocar en cos i ànima el que et queda, si aprens a deixar de lamentar el que perds. Que quan es tanca una porta s'obren soletes un munt de finestres, que l'amabilitat pot ser la idea més revolucionària. Que en lloc de maleir-nos els ossos, caldria celebrar aquest esquelet que ens aguanta. Que hem vingut aquí, tot i que ho dissimulem massa bé, a estimar i a ser estimats, i per tant a cuidar-nos, que calen metges i mestres amb visió de capçalera, que en lloc de dedicar-se al trosset assignat i prou, siguin capaços d'agafar distància i tenir cura de persones senceres, de cap a peus. Que la persona amb qui no et sàpiga greu plorar i que et faci la companyia adequada és per força un molt bon amic. Que sense confiança no hi ha motivació, perquè confiar sovint dona més fruits que vigilar. Que em sedueixen els voluntaris que penquen, els que saben que tot és un desastre i tot pot anar ben malament i per això s'arremanguen i mantenen la ingenuïtat necessària per creure que podran. Perquè sense confiança no hi ha convicció i sense convicció no hi ha resultats i sense resultats no hi ha motius per mantenir la il·lusió. Que prioritzar vol dir descartar. Per poder dir un sí entusiasta i possible, hauràs de dir un no contundent i desculpabilitzat al que no hi cap. Que el pitjor de la por és quan ens fa de pilot, quan s'instal·la al voltant. La por de la veritat ens fa mentiders. La por de sentir emocions fortes ens fa freds. La por del risc ens fa tirar masses tovalloles. I la por de morir ens pot impedir viure. Que som més els que fem els que diem, som més els que decidim que el que pensem, som quan actuem i no quan reflexionem, que l'educació és art i l'ofici sublim d'aprendre'n mentre s'ensenya i d'ensenyar-ne mentre s'aprèn, que ens cal mala llet i més esperança, ens convé assenyalar i denunciar els culpables, mirar-los als ulls, no assumir que això toca, mostrar-los tota la ràbia que sentim i simultàniament anar arreglant amb les mans el dia a dia des de l'inconformisme amb l'ambició i la certesa absoluta que és possible. Que la bellesa és en la mirada i no hi ha privilegi més bonic que ser observat des de l'amor incondicional i l'alegria de viure. Que l'optimisme és sempre, sempre, l'opció més recomanable i quan van mal dades és imprescindible. La vida que prenc, de Carles Capdevila.